Tu creus que sí? Sí. Per aquí, per la junta aquesta. Sí, perquè n'hi ha fang i merda. Hi ha les bombolletes petitones. Ara. Mira, atenc, sí que veig alguna cosa, sí. Ara sí que ho he vist, ara sí que ho he vist, ara sí. Tota aquesta fang és el que te feia perdre. Veu les pedretes, tot això és el que feia perdre la roda, l'aire. Sí, és curiós. Això és el sensor que marca la pressió. Hosti, que bo, Que no ho va sabia, tu. inalàmbric. Clar, no ho sabia, això, jo. Fort. Aquí ho tens. Ojo, que necessito agachar.